L'Ajuntament de Tarragona ha iniciat aquesta setmana els treballs d'excavació arqueològica en extensió de les zones exteriors de l'edifici de l'antic Banc d'Espanya. L'objectiu d'aquesta intervenció és obtenir informació sobre el subsòl d'aquesta zona concreta per tal de localitzar o bé descartar la presència de restes arqueològiques que puguin interferir en l'execució del projecte del Banc de la Ciència i el Coneixement. Un projecte que afectarà sobretot l'interior de l'edifici, però també s'hauran de dur a terme tasques d'instal·lació de nous accessos i sortides d'emergència. Els treballs tindran una durada aproximada de 15 dies i han estat adjudicats per un import de més de 38.000 euros.